Soc en Xavier Dilmé, diputat de Convergència i Unió, i avui us he portat al Passeig de la Bisbal, que a part de ser un dels llocs emblemàtics de la ciutat, és també un lloc on t'he passat molt bones estones. És el lloc on es fa l'aplec, és el lloc on es fa la festa major, és el lloc on es fan diferents activitats durant tot l'any. Doncs estem en el ple de l'Ajuntament de la Bisbal d'Empordà, que aquí és on, diguem, els regidors i regidores, doncs, representants de la voluntat popular, doncs fem les grans decisions que afecten el municipi. Jo aquí he estat 13 anys llargs en el ple d'aquest Ajuntament, o el mes de juny passat vaig deixar d'estar-hi. He estat en el govern, he estat a l'oposició, per tant m'he sentat a moltes d'aquestes cadires, no només en una. I bé, la meva vinculació a la política bisbalenca, que vaig començar aquí, quan tenia 21 anys, i l'he estat fins ara. Durant un temps he compatibilitzat el càrrec de diputat amb el de regidor i realment, si vols fer les dues coses bé, és complicat. Bé, aquesta és la meva primera legislatura al Parlament. La primera sorpresa que tens una mica aquí a l'arribar al Parlament és, diguem-ne, lo farragós que es fa tot el que és la vida parlamentària, no? Comparat amb la vida municipal, que és molt més actual, molt més immediata i amb un contacte molt més directe amb la gent. No? Bé, en principi estic a quatre comissions. A les tres legislatives doncs, són la d'Economia, que estic a la mesa com a secretari. Després també estic a la de Salut i estic a la de Treball, Indústria, Comerç i Turisme. Quan el Pla d'Ordenació Urbana Municipal es va aprovar de la Bisbal, el 82... M'agrada fer totes les compres que puc a la ciutat de la Bisbal, és evident, no? Vull dir, és on tinc els amics, tinc els coneguts, tinc la família. Vull dir que és evident que la Bisbal és la Bisbal i ho serà sempre. No? Aquesta tranquil·litat que et dona per ser per la ciutat, veure doncs, la gent que coneixes, comentar la jugada, que la gent t'apara i diu, escolta, que allò no va bé, encara que no sàpiguen que no estàs a l'Ajuntament, però la gent tampoc sap moltes vegades qui està i qui no està a l'Ajuntament, però te relacionen i te fan la queixa i d'allò. Aquest tet-a-tet, diguem-ne, és el que a mi, diguem-ne, m'agrada i que vull que continuï per molts anys. Jo diria que no, ha d'anar al Consell... Bé, jo divideixo tot el meu temps entre la Bisbal i Madremanya, que en certa manera és on una part de l'any, diguem-ne, vivim, no? Madremanya és un poblet del Gironès, on per raons, diguem-ne, familiars, doncs, per part de la meva dona, doncs, hi té una propietat. El temps lliure, bàsicament, el destino de la família i els amics, vull dir, quasi el 100%. Llavors, evidentment, al meu fill li ensenyo el que puc, les coses que crec que se li han d'ensenyar, una de les quals, evidentment, és que s'ha de ser del Barça, això és evident, a part de que s'ha de ser catalanista, s'ha d'estimar la terra que amunt li dona la vida i que l'ha vist néixer, doncs s'ha de ser també del Barça, que va una mica tot lligat, i amb això sí que sóc bastant estricte com a pare. Oh, qui és aquest? No ho saps qui és, collons, sí que han canviat. Aviam. Però qui és? Aquí, m'he cridat el poble. Ai, ai. Aquí. Ha passat una mica doncs, el que van ser els meus pinitos, entre cometes, en el món del periodisme, en la televisió. Home, jo tinc sempre la teoria de que els polítics haurien de ser un temps periodista i els periodistes haurien de ser un temps polítics. Jo crec que això calmaria una mica, diguem-ne, tota la maragassa que hi ha entre els dos mons, no? Sí que és cert que els polítics de base ens acosta explicant-nos, jo crec que és un problema que tenim ja de base, i també jo crec que hi ha un problema per part de la gent de la premsa, és en recollir el que és realment el moll de l'os del tema i no l'anècdota. El blau, que és una mica el color de la immensitat, no? Jo sóc un empordanès militant, crec que sóc una persona senzilla i que té un defecte que per alguns és virtut de que acostuma a parlar massa clar. Qualsevol llibre en Josep Pla. No bec cafè, és un vici que no tinc. En recordo diversos, bàsicament relacionat sempre amb comiats de solter. Jo la Creu de Sant Jordi és una distinció que replantejaria de dalt a baix.